Bona nit i benvinguts i benvingudes al programa 1 d'aquesta nova paranoia inventada per uns quants borratxos, porreros, gent de mala vida en definitiva, el pitjor de cada casa, que es diu La Nevareta. Per situar-vos una mica, la idea va sorgir una nit molt tèrbola i sincerament cap de nosaltres sap què va passar, ja que no ens en recordem, però el dia següent hi havia un grup de WhatsApp creat amb el logo de la COPE perquè anàvem a tope com la COPE. I estàvem els 8 elegits per Déu Nostre Senyor i la seva Santa Trinitat per engegar aquest projecte per dir-li alguna cosa que esperem que duri més de 2 setmanes, com és la Nevareta. A partir d'avui, cada dilluns, a partir de 11:15, a Ràdio Corbera ens tindreu aquí a tota la trupe de locos i loques que formem part d'això que ho anomenem la Nevareta. Ara us preguntareu, i de què cony surt el nom de la Nevareta? Doncs tan fàcil que cada dilluns apareixen aquí a la ràdio amb la Nevareta de platja, bastant cutre, això sí, plena de birres, i que quan acabi el programa d'aquí 1 hora i mitja ja no ens quedaran màgia, qui sap, veniu a descobrir-ho. Feta aquesta breu introducció, a continuació passem a presentar qui formem part de la Nevareta. En tots vostès tenim en Jerry, les seves merdes que ningú les entén, com llegir contes infantils a les 12 de la nit per la ràdio, ja ho descobrireu. Eric, que ens ensenyarà curiositats de Corbera com a bon repartidor de pizza, tot i que ara l'han degradat i ara està al telèfon. John, ningú sap encara què fa aquí, però com el 324 una matinada tornant de festa, ens fa companyia. Marçal, més conegut com el Mago, bàsicament farà trucades de merda a gent que ningú sap qui és, però li fa il·lusió. Gerald, a les tecles del so i fent coses rares que li molen i li fan risa, però que la resta ens donen igual, però com porta rastes ens fa cosa dir-li alguna cosa. Paula, a la producció, bàsicament beure birres i a passar la nit, i l'hem acceptada en definitiva per cobrir la quota femenina, però sona millor dir que és la productora. I Pau, qui us parla? He començat 3 carreres, un gros superior, no he acabat res i sóc funcionari. Apreneu de mi, madafaques. Doncs fetes aquestes presentacions com si fossin en una primera cita, comencem el programa! Primer de tot, passarem els millors moments del programa anterior. Jo no entenc res. A continuació, passem a comentar les notícies més destacades de la setmana passada amb el que ens prepara el Gerald. Però com ja té prou feina a la taula de so, o això és el que diu ell, les diem nosaltres. Bé, molt bona nit. Tenim una de les primeres seccions que tenim aquí a la Nevareta, amics oients. Aquesta petita secció en el que consistirà és en trobar notícies xorres i les comentarem perquè sapigueu ben bé com està el món. La primera notícia interessant que ens ha trobat el Gerald, que ha sigut qui ens ha buscat les notícies perquè avui estàvem molt ocupats, és la següent. Detinguts 2 ancians que atracaven bancs disfressats i amb armes. Què us sembla això, nois? Perfecte. Quina arma? Perquè depèn de quina arma ja et dic jo que a l'avi no se li aixeca. Bueno, aquí diu que els Mossos i la Policia Nacional han detingut a 2 homes de 73 i 80 anys acusats d'atracar a 2 sucursals bancàries de Barcelona. Entre elles estaven disfressats i amb armes de foc. Diuen, no utilitzaven el seu sable, Pau, utilitzaven armes de foc. Bueno, poc escopirà ja, l'avi. Ho portava amunt. Digues, Jerry, què ens comentaves? No, preguntava que si no es cremaven, no? Armes de foc? Aquest serà el nivell del nostre amic, el Jerry. Pot ser que sigui el primer i últim programa del Gerard? Sí. Jo... Adéu, senyors. A favor, jo. També fa imitacions de jabalís, però ja ho veureu. Ja ho veurem, més endavant. No desvetllem coses encara. Bueno, la notícia diu que ha sigut en el Vendrell i que un dels investigadors va trobar material preparat per cultivar, elaborar i guardar marihuana, que això no ho havíem sabut fins ara, però igual demanarem el contacte. Però Marçal, crec que t'has deixat una cosa important a la notícia, i és que fica que van marxar del lloc amb el botí utilitzant el transport públic. Oh, això està molt... O sigui, a més d'això, ecològic, no volen gastar... Aviam, també és veritat que els hi vam pagar nosaltres la sortida, perquè segur que anaven amb la targeta rosa. Això és veritat, els iaios tothom sap que no paguen quasi transport públic, que aquella targeta els hi regalen. Però bé, ho deixarem aquí perquè prou tenen aquests iaiets. La següent notícia parla del següent. Zambià prohibeix una beguda energètica que provoca ereccions de 6 hores. 6 hores, tio. Ojo.
hòstia. Jo crec que se te cangrena. No digo más. Et pilla una cosa rara al membre i se't queda allà... A la tercera hora estàs empujant cap a baix. Bé, no, 3 hores sense poder posar-te uns pantalons no pot No ser està de més perquè després pots penjar els pantalons i te'ls treus. Els guardes penjats de la teva polla és el que ha volgut dir l'Eti. Bé, la notícia diu: tothom sap que les begudes energètiques no són saludables i que no s'ha d'abusar d'elles. El que no s'imaginava ningú és que prendre una d'aquestes podria acabar amb una erecció de 6 hores. Tal com han informat les autoritats del país africà, el refresc Natural Power High Energy Drink SX, o sigui, llegint el títol de la... Però a veure, és per un amic, però on es compra això? és per un amic, vol dir que en Pau té problemes d'erecció. Bueno, és per un amic, és per un amic. Diu també que el producte va ser investigat després de que un home denunciés que havia tingut una erecció de 6 hores, sudoració i batecs cardíacs anormals després de consumir la beguda normal. Ha de bategar fort per tenir la... Bueno. Però és que jo també li donaria bategar molt fort, saps? Jo crec que es notava el pols el que ve sent el capullo. Però aquest home va denunciar, per aquest motiu. Home, havia d'anar a la policia... Amb la polla dura. Jo m'imagino el camí fins allà, no vull donar més detalls. Conduint, que no podia girar el volant perquè s'anava donant... Amb 2 frenos de mà al cotxe. Potser portava la seva parella al cotxe i li anava dient en plan, cuidado, carinyo, això no és el freno de mà. Aprofitava, no?, per ja que estava, pues, anava fent. Què tal? Tenim un nou... Acaba d'arribar el convidat Ferdinand. Una nova persona de públic, amb ella són 37, no? Bueno, 38 diria jo, 38. Tenim la grada plena, no ens hi cap ningú més pel següent programa, obrim inscripcions des d'allà, en el nostre Insta Live, si ens esteu veient en directe. La nostra productora us farà molt de cas i sudarà de la vostra cara. Si voleu, però bueno. Bé, una de les següents notícies que ens ha commogut a tots, que l'hem llegit abans, detingut un home per drogar els seus companys de feina perquè estaven massa tensos. Vull dir, la solució d'aquest home per relaxar els seus companys és drogar-los, no? Digues amb quina droga. Sí, ho he vist aquí en mayúscula i dic, això és el que em deia. Un treballador d'una empresa de lloguer d'automòbils de Missouri va ser detingut després de que fiqués LSD a l'ampolla dels seus companys de feina dient perquè estaven molt tensos, segons va explicar la policia. Això estava mal escrit. Li va fotre LSD a l'ampolla de... Una cosa, és tècnic de so, no filòleg. No, té un grau superior, no li podem demanar més. No és que estiguem parlant amb un ente, estem parlant amb les dues persones que segurament no escoltareu gaire en els micròfons, però estan presents amb nosaltres. Una és el Gerald Segura a les tecles, fent-nos sonar molt bé a tots. Un aplaudiment per ell. Bravo. I l'altra persona és la Paula Martí, que és la nostra productora. Ara mateix l'esteu veient a l'Insta Live. És la nostra productora i bueno, ens fa anar bé, perquè si no tindrem un problema. El públic ens diuen que... sí que anem a saludar al nostre públic. Tenim 5 persones, 5 minuts. 5 minuts, no? Molt bé. És que, aquesta és la grada B que tenim, que només hi caben 4 persones. I darrere hi hauria la grada supletòria que ficarem en properes ocasions. Sí, i la grada on estan les 37 persones que comentàvem abans, per l'angle de la càmera no... No, aquestes tenim a la sala de plens, seguint-nos per Insta Live. Exacte. Bé, hi ha gent que droga els seus companys amb LSD i hi ha altres que fan el següent. Creen un nou substitut per l'alcohol capaç d'emborratxar sense produir ressaca. Vull dir, entre els que estem en aquest estudi i els que estem de públic, jo crec que se'ls cauen les reserves en 2 setmanes, en aquesta gent. Aviam, però jo crec que també hem de valorar la ressaca del dia després. És a dir, valorar el fet de tardar mitja hora de passar d'horitzontal a vertical, crec que és un fet bastant important de la ressaca i que fa que tinguis excuses pel dia següent no anar al dinar familiar. O sigui, tu provoques una provocació de la ressaca. Un seísmo. O sigui que la ressaca també té coses bones, no? Jo valoro que la ressaca, evidentment que té coses bones, com saltar-te dinars familiars de merda o inventar-te qualsevol excusa per dir no, és que ahir vaig sortir i estic de ressaca, ho sento, saps? No puc venir a qualsevol lloc de merda, sinó que l'únic que tinc ganes és estar a la dutxa sentat i que vagi caient l'aigua a sobre meu. Exacte, això, hi ha coses que no t'ho donen res més que la ressaca. Correcte. Bé, i per anar acabant, ja que no estarem tota la nit llegint notícies, tenim moltes coses preparades per vosaltres, moltes sorpreses. Llegint l'última pregunta. 2 youtubers, per fer-ho així una mica millennial, criden els seus seguidors a una batalla campal a Berlín i acaben més de 50 ferits. O sigui, per això utilitzen els youtubers d'avui en dia les xarxes socials. YouTuber o YouKiller?
Vaya merda. Como hilo. Jo crec que aquí podem tenir un humorista entre nosaltres. És Podria Roset ser? Pal. És Roset Pal. Jo crec que en segons ocasions ha sortit per l'escaire. El Pau ha muntat la carpa. Pot ser que comenci a fer efecte l'LSD que hem tirat a la beguda? Pot ser que no fos una presa Igual l'Eric automobilística. és el nostre representant LSD en aquesta taula. No ho descartem. Bé, dos youtubers criden als seus seguidors a hostiar-se i els seus seguidors dels dos populars youtubers es van citar per protagonitzar tumults i enfrontaments massius entre ells, identificant-se com a exèrcit dels dos youtubers. Un d'ells, procedent de Stuttgart, havia instat els seus 260.000 seguidors a unir-se a ell en l'enfrontament, que va començar en un vídeo on les dues estrelles discutien violentament que estava circulant per les xarxes. De l'altra banda venien uns de Berlín i amenaçaven amb un càstig si s'atrevien a trepitjar el seu territori. Finalment, unes 400 persones van acudir al lloc i a l'hora acordada 50 persones van resultar ferides. És a dir, allà hi va haver un festival d'hòsties. I una cosa, això ho podríem fer nosaltres a través de l'Insta Live de la Navareta? Però Cridar la gent a zurrar-se perquè sí, no sé. Però nosaltres no, en plan... No, nosaltres de jurat. Ah, d'acord. Nosaltres dient, l'ha forrat bé. 10 puntos. Per exemple, dient, no, és que els de Corbera Baixa són molt millors que els de Corbera Alta, no? O els d'urbanitzacions, si no, també... Bueno, els d'urbanitzacions van amb armes blanques, Clar, però fins que baixin aquí tenen com 3 hores de burro, així que... Jerry, t'estàs posant amb gent d'urbanitzacions? No, per res. Bueno, vale, pobre de tu, Que aquí hi ha molt baranejant, Sí, tots som... La gran majoria d'aquí són baranejants. Bé, amb aquesta notícia... acabem aquesta primera secció de notícies del dia i us deixem amb la següent que el Pau us presentarà, els esports del dia. Doncs quin remei, i ara em tindreu a mi explicant alguna d'esports, que ja ens la suda el futbol. Ja que ens la suda el futbol, almenys podré tenir converses de mascles amb el pit ple d'or i amb molt de pèls. Saps això? La típica conversa de mascles i poder tenir els ordinadors. Per tant, Gerald, endavant, música. La bufanda está a los ojos. Antifascista. Que se oiga bien en grada superior, donde unos hijos de puta han comprado el partido a calor. Antifascista. Doncs aquest cap de setmana el Corbera de Futbol ha tornat a perdre per 5a jornada consecutiva contra el Levante Las Planes. Aquest cop per un gens menyspreable 1-0, però amb la gran dada d'acabar el partit amb 5 targetes grogues i una de vermella. Sense pena ni glòria, continua a mitja taula, falta de 7 jornades per acabar la temporada. Per tant, no pinta que pugui millorar ni empitjorar res. En fi, tot molt avorrit. El high level, la Corbera. Per tant, doncs això, que molt mediocre tot. Anant pel bàsquet, seguim en la línia de l'avorrit, arribant al llindar de la mediocritat. M'explico. Aquest cap de setmana han perdut de gairebé 40 punts, per ser exactes 37 contra l'Òdena, i així continuen a l'última posició de tercera catalana. Això, el sènior, això? Sí. O sigui, els top del bàsquet de Corbera perden de 40 punts. M'estàs dient això? Yeah. Bueno, bé, I igual ens hem de posar les piles. I ara podem anar al següent esport, és a dir, valorem el sènior del hockey Corbera, tot i que sènior és per dir una cosa, perquè ja són veterans, perquè ja participen els veterans. Sí, la mitjana d'edat podria estar en els 42 fàcil. Perfectament. Per tant, seguint amb els viejos del hockey Corbera, aquesta setmana i per segona jornada consecutiva han aconseguit el mateix resultat i han tornat a guanyar 7-2. I això els fa seguir primers de la lliga de la seva lliga, veterans, que els farà pujar la següent l'any que ve, si tot va bé, i si no ens la suda, perquè igualment ningú va veure el hockey. El hockey és lo puto más, no? Exacte. Juli, que acaba de sortir entre nosaltres. En el cas dels nostres... No? Sisplau, deixeu-me parlar, home, que ara anem a parlar de lo important, que són els nostres clubs antifeixistes de futbol europeu preferits! Antifeixista! Doncs el Livorno va perdre aquest cop contra 3-1 contra el Perugia, i el xic surrealista va ser de que 3 dels 4 gols van ser de penal. Per tant, no sé què valorar. Estava comprado l'àrbitro. El Sant Pauli va empatar un partit molt avorrit 0-0. I el Rayo Vallecano aquest cap de setmana tornava Paco Gémez a la banqueta i amb l'esperança d'allunyar-se de les posicions de descens no va ser així, va empatar 1-1 contra el Betis. Home, Paco Gémez li donarà un foc molt diferent a aquest Rayo, I com a resultat random que a ningú li interessa avui, presentem els resultats de l'Open de Qatar de tenis taula, vamos, el ping-pong de tota la vi, que es va celebrar a Qatar i com no podia ser d'una altra manera, i a la final femenina el resultat va ser de 4-2 en un partit jugat per dues xineses, la Maniyu Wang, que va ser la guanyadora, i la Xiwen Liu,
que va ser la que va perdre. Té un canell molt bo, la Xineu Blink. Molt, molt. Jo la segueixo molt des de fa anys i la veritat és que em mola molt el seu cop de canell. Té un toc d'efecte bastant... I per aquesta setmana ho tindríem. Covaloració final de la jornada, podem dir que tot segueix en la línia dels nostres temps grisos com a societat i ha tomat por culo todo. Perfecte, nois. Estilo. Oh, my God. Oh. La primavera. Avui ha fet una puta xufa de la hòstia amb temperatures de més de 20 graus, que per ser abril no està gens mal. I un sol radiant on les plantes que més ens agraden, guinyo, guinyo, ja han fet una bona fotosíntesis. Per demà sembla que ens fregarà un front que farà baixar una mica les temperatures. Per tant, ja podeu agafar una rebaqueta, que quan no faci sol farà una mica de fresqueta, com diria el Molina. Ojo. Quina entonació li dona al Pau? El Pau fa el temps sexy. Temps molt sexy. Us he dit que tinc matrícula d'honor en climatologia? Però en una assignatura només? Sí, no pretis tant, no La pretis no ha tant. acabat, oi? No ha acabat. No, evidentment, no he acabat No ha res. acabat, vale. En quina de les carreres, això? A la tercera, No està malament, no està malament. Tercera quina és? geografia. Vale. Sí, havia fet geologia, que a vegades em confong. Però bueno, seguint el que anàvem, a partir del dimecres us faré una previsió, tachant. S'anirà complicant amb una baixada de temperatures. I per què no? Possibles nevades a cotes baixes. A on? Amb possibilitat de, si baixa una mica Jerry. més del previst la temperatura, puguem veure neu, el puig d'Agulles, ho anirem seguint. Me huele a chino. A mi, com em suaven els sobacos aquesta tarda, no té pinta de nevar. Sí. Ja us dic jo que aquest cap de setmana nevarà a algun lloc. Els sobacos del Marçal són una miqueta com el pulpa Pol, no? Digue'l. S'està cuinant el xiste i ningú el vol dir. No. Passa que el Jerry ja l'ha deixat anar abans. L'ha deixat anar, però... Com de segones. Va, Jerry, tio. Anima't. No, bé, diem que pot nevar a cota molt baixa, pràcticament a cota zero, no? Pot nevar a la vall. A la vall dels Rafamans. Sí. La vall fosca. Ens entenem. I com a concepte nou d'avui introduirem el Fallarnado. Bàsicament tan fàcil com un tornado de foc que acostuma a passar en comptades ocasions als focs forestals. Vamos, pues això, que al Japó l'any 23 va matar 38.000 persones en 15 minuts. O sigui, I estan havent moltes risses per aquí, però només hi ha hagut un des de l'any 23 i ho treus ara, o sigui, això Bueno, ja s'ha extingit. però crec que s'ha de valorar el fet de matar 38.000 persones en 15 minuts, és a dir, això ni els nazis. És un premi, eh? Sí. O sigui... Els youtubers aquests berlinesos també no ho van aconseguir. Jo crec que ho estan planejant ara, a tirar un tornado fogaz d'estos i matar a tots els youtubers de l'altre. Allà estaven. Vaja. Pues deixant ja el temps de banda, com que no paro de parlar i bé que ja no quedaran birres, passem a l'Eric que ens explicarà com es troben les entrades de Corbera i dins la seva secció de poc més d'un minut també t'explicarà cada setmana un carreno de Corbera i d'on prové el seu nom. Ahí lo tenéis. Sens dubte, Pau. Abans, però, connectarem amb la unitat mòbil de la Navareta per conèixer l'actualitat del trànsit a peu de carrer. Sisplau, Gerald. Efectivament, Eric. Actualment ens trobem, juntament amb la unitat mòbil de la Navareta, a la cruïlla on desemboca al carrer de la Pujada. Ara per ara el trànsit es mostra especialment dens a la zona de Camplana Sud, on els veïns han viscut amb sorpresa un rècord de visites. Fins al moment un gos, 2 gats, diverses famílies de porcs senglars i el que alguns veïns asseguren que era un cotxe. La tarda, però, ha transcorregut amb total normalitat, sense més incidències que les protagonitzades per les d'un grup de preadolescents que, provistos de pals i pedres, ens ha insultat i perseguit al crit de si quieres nevereta, busquem mi bragueta. Per últim, recomanem als veïns limitar l'ús del cotxe movent-se en transport públic quan el seu defecte mudant-se de les urbanitzacions deixades de la mà de Déu, de les quals no haurien d'haver sortit mai. Et torno a la connexió perquè estan tornant els adolescents que regats amb pedres i... Toma! ¡Métele en el ojo! ¡Gilipollas! ¡Claro que sí! Però, L'ha anat unyinat, què els hi passa? Moltes gràcies, et tornarem enviem un cotxe patrulla ara mateix cap aquí. Sisplau, aneu a buscar a l'amic que és el teu corresponsal del trànsit, com es diu? Sí, el trànsit. Aquest no recordo gaire el seu nom, però bueno. no us encarinyeu gaire perquè em sembla que ja no el veurem gaire més. S'ha quedat. Vull tenir en compte... Són de subcontrates. Però què els hi passa als adolescents d'aquest poble? No, crec que eren d'urbanitzacions per això, eh? Vale. No, llavors... Va anar fullíssim, no? Efectivament. Molt a full.
Bé, no sé si després d'aquesta merda, que potser és l'última que faig, tindrem temps per seguir amb la secció, però em quedava explicar l'altre carrer que faltava. Ah, sí, parla. Carrer de la Pujada, no sé si fa falta explicar el seu origen, perquè crec que és bastant intuïtiu. Jo l'explicaria, a mi em mola el carrer de la Pujada. El carrer de la Pujada... Ah, un moment! Tenim un Insta Live amb Oriol Ferragut. Oh my god! Un moment, entreu a l'Insta Live i tenim aquí Oriol Ferragut. Tremendo bomboncito que no se escucha. Bueno, podem continuar, Eric. Era només per fer una mica de broma, però bueno. Ja li hem dit que surti per Ràdio Corbera, el seu somni de tota la vida. Sí. Per tant, continuem. Portava El anys més un. esperant. Vens a la pròxima. Efectivament. Bueno, crec que és bastant intuïtiu el nom del carrer de la Pujada, simplement perquè... On és? A la Carrer de la Pujada, Can Plana Sud. Hòstia. Tires Corbera 2000, No. agafes la rotonda del col·le, Sí? tires cap a baix Sí? i hi ha un carrer que fa pujada. I es diu carrer de la Pujada? Efectivament. Ah, Aquí és on volíem arribar. Meravellós. Eric, una cosa. Crec que si agafes la rotonda de Corbera 2000 i tires cap al carrer de la Pujada, crec que és contradirecció. Evidentment. Ah, vale. Estem parlant caminant o en cotxe? O estem ficant els cotxes contra direcció, expressament? Evidentment, estem posant els cotxes en contradirecció. Vale, em sembla No bé. podia ser d'una altra manera. Trencant les normes, m'agrada. Això mateix. Tens alguna a aportar més? No, seria tot. Vull dir, Vale. no... Doncs res, ara tenim una d'aquestes merdes que li deixem fer el Jerry perquè tingui uns minuts de glòria i ja que ve tajar a la ràdio un dilluns a les 10 de la nit, almenys que se les guanyi. Bé, moltíssimes gràcies per l'entradeta crack. No? Bé, aquí tenim un horòscop, no?, tret de la Deep Web, també conegut com Forocotxes o la Casa de Putes, conegut popularment. Vale? Anem-hi cap allà. Llegirem una mica cada un, són entrades curtetes. Comencem per Àries, o Àries, ho dic en castellà perquè està escrit en l'idioma de l'Imperi. Diu algo així com: ese romance que parece que avanza poco a poco va a tener un empujón favorable este finde. Lánzate, xurmano. Xurmano és com germà, però en idioma. És a dir, li està dient que es tiri el seu germà? Sí, hi ha una mica de tema aquí familiar. Ah, bueno, no, el comer i el rascar solo es empezar, Podeu aprofitar els diumenges, allà sota la taula amb la iaia mirant-vos, fotre's un tema per allà sota. Has dit amb la iaia mirant-vos? És el tema Boyer. Hòstia, xaval. Sí. Tu vas fort, Jerry em mira amb cara de... Uf, si tu supieras. Sí. Tauró, anem a Tauró. Diu, los problemas crecen, igual que el senyor aquell de la Viagra, que també li crece. Diu, un alto riesgo de lesión. Este fin de, diu, ten cuidadito si vas al gym o no lo hagas mucho el gilipollas en la borrachera. Diu, podrías caerte y joderte algo. La polla! O sigui, aquí, si algun tauró podria tenir bastant de que vigilés una mica, ¿vale? El barullito. Sí, anem a Géminis. Diu, una grata sorpresa te espera este finde. Diu, más por el lado familiar. La música, sisplau, pinxa màquines. No, és que sense música no treballa. S'ha És un acabat, professional. s'ha acabat. Sí, soy un Si professional. haguessis enviat una música més llarga, seguiria sonant. Ai, un altre cop Los tornem a poderes començar. astrales se pierden. Sí, bueno, anem fent. Diu, no sé on estava, però bueno, diu que això, que tot era fabuloso i tal igual, ¿vale? Fabuloso. Sí, fabuloso. Ahí va. Anem a Càncer, Sí? Així que també és un símbol d'aquests del Zodíaco, es El veu? coneixem. Ah, sí? Coneixeu el Càncer? Hòstia, jo me n'acabo d'enterar ara, Sí, vale. N'hi ha de pròstata, també. Diu, un finde de mala suerte. No sé si refereix al passat o al que vindrà, però diu, malas combinaciones que t'harán perder algo de dinero. O sigui, la Ahí ruleta, va. xavals, vigila una mica. O bien tiempo. A saber, diu, si juegas al League of Legends, LOL també conegut, Hulol, Pentakill, esteu en el tema? Tu ets bastant de LOL, no? Sí, em va matar un duende, però ho vaig deixar. A la primera, no? Sí. Diu, no juegues Rankeds, que no sé què són, però... Pues ho podries haver buscat, no? És com el Ja sé, competitiu, tio. no?, del League of Legends, les rankeds. Sí. Ojo, Penso que sí. Sí? Otro I lolero, no he jugat, Vale. Vaya Tenim- loleistes. Tenim 3 loleros a la sala. Sí? Bueno, Feu Hulol? La paraula ranked ja t'indica bastantes coses, no? Crec que- Vale, Aviam, que perfecte. ens la suda molt. Tira. Sí, sí, El segueixo amb el següent. el següent signe. Això havia de durar un minut. Leo o Lleó, això havia de durar un minut i ja porto 3, però m'és igual, ¿vale? La ràdio és meva i faig el que vull. Diu, si pones algo de tu parte, mejorarás algo en tu ámbito laboral. Diu, quizás, así con bastante énfasis, una mejora en tu puesto de trabajo o alguien te llame interesado para una entrevista con altas probabilidades. Mucha suerte. joder. Sí. Bueno, és que tinc molts, ¿vale? Llegiré Aquarius, que és el meu, bueno, Aquario, i em callo aquí. Sí, Bueno, vaig deixa-ho al ja, següent. perquè ens la suda a tots. Sí, a mi també, imagina't. El Diu, estás de horóscopo. suerte en la alineación de Marte, o sigui... mira, Ojo, Ojito, Ojo ojito. con el Marte. No, espera, de Marte
Venus y el flequillo de Donald Trump. Vale, Trump. Diu, vas a tener un fin de muy fogoso en lo sexual. Quizás una postura nueva. Yo, mateix. Postura nueva. Una postura nueva o una nueva follojamija o amigo, oiga. O sigui, potser... que li pots donar tot, no, vol dir? Sí, et puc donar tu mateix. Davant, per darrere, per... I no passa Al res. Jerry un dia li haurem de fer una pregunta que un cop ja li vaig fer i es va enfadar molt, però un dia... Un dia, guarda-la, La farem guarda-la. en antena. Un dia. Sembla bé, Jerry? Però no em parlis tan a prop que em dóna una mica de raiva. T'oloro la boca, xaval. I m'està molestant bastant, vale? Però, bueno, llavors passo a la meva següent secció, que, Vinga. com heu potser intuït per la musiqueta de fons, és de la loteria, vale? Oi, va! Molt Sí. sutil. Molt és sutil. sí. Per cert, el Pau de la cançó aquesta, que bufava com la mà i El sortia calvo. com cocaïna o alguna cosa, es va morir. Qui? Sí. L'anunci de... Tio, Sí, de el l'anunci que de feia- la loteria. El calvo que feia... Uf, No, però es va morir de cocaïna o que era de... No li he preguntat, no Van ho sé. tirar en lloc de bufar i se la van passar tota de cop i allò es va quedar. Oh, mama. El van matar. Travel, Sí, bé, doncs això, diu. Ara passarem a repassar els resultats de la loteria. En aquest cas, els de la grossa, sí, la grossa de cap d'any, o sigui, que va ser el 31 No la de teva, desembre. no? Sí, del gordo. Diu, segurament els premiats no, ja estaran assabentats, però sempre queda algun despistau. O sigui, de fet, podria ser jo mateix. Ullo, Que t'imagines bastant. que has comprat loteria i no t'enteres i et caduca? Imagina. Això caduca. Imagina. Sí, als 3 mesos s'ha de cobrar. Bé, doncs, comencem per aquí, diem. Primer premi va ser el 58.499. Ui! Premiat amb 200.000 euros aquest any, És el meu número menys de tot el la que es sort, queda a tio. Puigdemont. Hòstia, que és- podríem jugar un número de loteria tots nosaltres un cop a la setmana quan fem el programa? jo si és espanyola, no jugo. Bueno, bueno. Vale, cupero. Tranquilo. Podríem tocar un diferent cadascun, no? Ah, i el que guanya invita birres, no? No, i el que guanyes es queda i aspira. No és mala I idea. diu, Passa el venga, programa i adéu. que os peten estos de la ràdio. Bueno, seguim per aquí perquè això se va de madre. El segon premi, premiat amb alguna xifra d'euros, que no sé què és. 15.199, vale? El tercer premi, el 11.825, o sigui, aneu rebuscant pels calaixos de casa. Em sona, em trobeu... sona. Sí, vale, busca bé, xaval. I els quarts premis, que n'hi ha dos, tenim el 59.743 i també tenim el 54.790, vale? Tengui. Sí, i llavors també hi ha... Forri. Xaval, hi ha el cinquè premi, no, però que només donen per algun paquet de pipes, així que no val la pena perdre més temps. Ah, i per cert, ja per acabar, els premis caduquen al cap de 90 dies de data del sorteig, o sigui que van caducar ahir, 3 però... mesos, lo que jo decía. Que molta sort, companys. Pues gràcies per tot, Jerry, ens ha servit de molt la teva secció. Ho sé. Sense tu no sabrien què fer, gràcies. De res. Molt bé, seràs. I cada setmana, sobre les 11 de la nit, tindrem una entrevista a una persona, animal o cosa, depèn del que trobem al mercat. I avui se n'ha encarregat el Marçal. Som-hi fort. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Sí, bé, doncs hem tingut bastant hype amb aquesta entrevista. Només 3 persones dels que estem a l'estudi sabíem qui era aquesta primera entrevistada. Però bé, hem tingut un petit problema tècnic, que ja desvelarem en futurs programes, i no hem pogut tenir l'entrevista que teníem preparada, perquè bueno, ens han succeït coses. La vida és així de dura, La vida però en directo. Los catalanes hacen cosas. hacen cosas y a veces no responden. Realment Però- no ha sigut gaire tècnic. No, realment el problema no ha sigut tècnic. No sé si voleu, nois, que expliquem què és el que ha Explica, passat. explica, una mica de marujeo, o, això. o ens esperem a tenir igual, aquesta és entrevista igual. sorpresa. Jo m'esperaria tenir entrevista perquè si no tindrem entrevista. Clar, bàsicament. I si en algun moment del programa ens diu escolta, estic disponible, doncs jo crec que podríem trucar-la. Si no, doncs ja veurem el que fem. El problema és furla. D'acord. Però per suplir aquesta entrevista que ha sigut fallida, tenim amb nosaltres parell. moltíssimes persones, d'entre les moltes persones que han vingut de públic, tenim dues en especial que s'han prestat a que els hi fem una entrevista per, bueno, poder omplir, no?, aquest temps que ens han fet la furla. Bàsicament perquè no Jo vull tenim dir- ningú més i els hem pillat aquí d'estrangers. Els Jo hem vull dit- dir que els hem agafat bé, els, Sí, correcte. Ha sigut per les birres. Per les birres. Ah, sí, han vingut per això i no per Gent res més, de però ho qualitat. saben.
Exacte. La bona people de Corbera, podríem dir. Amb Q de qualitat. Amb Q de qualitat. Bé, si ens esteu seguint per Insta Live, que és molt probable, o que ens esteu escoltant per podcast o per YouTube, que això ho penjarem a totes aquestes xarxes, els veureu en directe. Si només ens esteu escoltant per podcast, escoltareu la seva veu, que és molt sensual. Bé, els presentem. Tenim amb nosaltres a l'Arnau Cirera i el Ferran... Com et dius de cognom? Garrigó, però... El Ferran Garrigó, el primer! Vas a tot? El Ferri obre la primera navareta del públic! Tremendo mastodonte! Bueno, jo primera diu tercera o quarta. Ja m'han xitxat! La prèvia de la música del Pau s'ha animat. Exacte, la prèvia de la navareta ha estat molt... PDP als plats! Bé, i com heu pogut observar, el nostre públic és més enxistat, molt més enxitxat que nosaltres encara, i començarem l'entrevista, que improvisarem ara mateix, així que, companys, si algú té una pregunta, se la pot anar pensant i els hi farem en aquests dos preciosos Mossos. Ferran, com et va la vida? Primer de tot. Molt bé. Molt bé. Pots parlar com tu vulguis. Si vols posar veu sensual per atraure segons qui, doncs cap problema, perquè això tothom que ens està escoltant deu conèixer. Perfecte, m'encanta. Perfecte. Si no, pots posar la veu que vulguis. Et pregunto si estàs bé, per saber-ho, ets feliç? Per arribar a la felicitat falta encara una miqueta de caminata per arribar, però arribarem. Bueno. L'hem escollit bé, Bé, estudies, treballes, Ferran? Ara mateix estic buscant curro, així que si algú té una feina per mi, de cambrer, de lo que sigui, jo estic pendendíssim d'ells, així que si algú qualsevol t'està cosa... veient per instal·lar, jo crec que et contracten. Perfecte, així m'agrada. Ara mateix estàs de caramelito. Soc net, polit, responsable, ho faig tot. I se te ve espavilat. Perfecte. És un noi que se sap valdre per si mateix, jo l'he vist. Bé, quines metes tens a la vida, Ferran? Pel que ens acabes d'explicar, tampoc seria gran cosa, però ens agradaria saber a on voldries arribar, quins són els teus hobbies, explica'ns. Home, primer de tot, pues ni puta idea, en veritat. O sigui, jo vaig a lo loco, o sigui, jo... Lo que venga. Lo que vingui. Quants anys tens, Ferran? 27. Bueno, Bueno. Tampoc tenim... Vull dir, no tenim pressa, és una cosa rapideta, tampoc cal que ens expliquis la Quan arribi el vida. 27 m'avisa, o sigui... De moment van los dos patitos i els estem portant com els estem O sigui, portant. pensa que a mi em queden 3 anys ja per la crisi als 30 ja, Exacte, o sigui, exacte. estic... Perfecte. Molt bé, moltes gràcies, Gerard. Gerard. Ferran, moltes gràcies pel teu testimoni. Tenim una altra persona amb nosaltres, és l'Arnau Cirera, també conegut com el... DJ Cherry! DJ Cherry en cabina, sisplau, un aplaudiment per ell. Gràcies. No està en cabina, està aquí amb nosaltres, ha entrat a l'estudi. Però bé, Cherry, com estàs tu? Ets feliç? Bé, molt bé. Home, a més ara, sobretot, després d'entrar a la prèvia amb PDP i tot aquest panorama que estic fent a la Navareta, és increïble. Molt bé, Jerry, estem molt contents de tenir-te aquí. Una pregunta rapideta, què vols ser a la vida? Perquè hem vist que al Ferran li va bé tot. Tu tens alguna fita a la vida? Jo, bé, la meva fita és algú que crec que és impossible en aquest poble, que és aconseguir treballar bé, guanyar-se bé la vida per tenir tants diners per poder arreglar tots els carrers de Corbera de collons que estan en la merda. Sobretot el carrer de Calabadia. Però la pregunta és, quan et refereixes a Corbera, a què et refereixes? El nucli de Corbera, l'autèntic, el de veritat, no? Les urbanitzacions és igual, ja subvencionaran com ells vulguin. Bé, crec que... El nucli és el que importa. Arnau Cirera... Talla micròfon, que ens pinxaran al final. Crec que t'estàs fotent en un jardí que igual no tocava per ser el primer programa. En un jardí ple de fruita. Bona Però, aquesta! per parlar d'aquests temes, tenim una secció que ve justament a continuació, així que jo crec que podríem despedir el nostre millor públic d'avui amb un aplaudiment molt fort per l'Arnau Cirera, Ferran Garrigó, moltes gràcies per venir. Gràcies, guapos. Podeu tornar al vostre... Gràcies, nois. Bé, i un tema que ens ha encetat ara el Cherry dona pas a... Ha fet molt bona falca, eh? Sí, l'ha clavat. Jo crec que l'ha colat sense voler-ho. El tio l'ha deixat sutil, votando, com diria aquell. I tenim amb nosaltres el Pau i a l'Eric, em sembla, amb una secció que comença d'aquesta manera. La lluita per la poltrona.
Rosa Voladeras, cacic. Palacios. L'asfaltador. Albert Canyelles. El Novita. La lluita pel poder i la poltrona. En directe a Ràdio Corbera 107 FM. Des de davant de l'Ajuntament. Esperem que tinguem més programes. Aquí comença. Coses de Corbera. Sucoses. Efectivament, com cada setmana, a partir d'avui, l'equip de la Navareta informant sobre d'allò més destacat en l'apassionant món de la política corberenca. Com sempre, a peu del canó, tenim en Bernat, corresponsal a l'Ajuntament. Abans, però, recordar que es va incorporar a l'equip el passat mes de setembre en motiu de la celebració del Dia Mundial de la Sordera. Bernat, amb una trajectòria periodística de més de 25 anys, va perdre un 70% de la seva capacitat auditiva a causa d'una explosió mentre es cobria el conflicte bosni. Ara sí, si el Jalal ens fa el favor, connectem amb ell perquè ens expliqui les darreres novetats del consistori. Bona nit, Bernat. Bernat? Bernat, ens escoltes? Eric, sí, que al final vaig parlar amb el comitè financer de Ràdio Corbera i no, que ens han topat la partida de 3 euros pel Sonotone. Tio, però què dius? Ja saps, però que aquí jo ni pincho ni corto. Però que no em pots dir això en directe, tio. Vull dir, tio, no sé, però que aquest paio és un professional que acaba d'abandonar Síria, ens està fent el favor, ha vingut aquí el pobre pavo, què li dic ara en directe que no... No sé, tio, tampoc em vinguis a... que la culpa no és meva, ja ho saps, si jo aquí no faig res. El xuto ja directament? Ja li dic que no... Bueno, tampoc ens dirà. És sordo, no ens en dirà. No, doncs talla, Gerald, talla. Deixeu aquí. Deixeu. Doncs jo crec que passaria de secció perquè no... Bueno, la setmana que ve, més Bernat. Sí, un fort aplaudiment pel Bernat, sisplau. Bravo! Bernat! Que el senti, sisplau. Bernat! Ai, mi madre, Bernie! No t'estàs sentint, però dona igual. A continuació passarem a comentar el post del Facebook de la setmana. És un post que es va penjar en el compte de Giu ficant: volem treballar per Corbera sense condicions polítiques. La ideología en las generales. En las municipales, voto local. Súmate a Giu. Giu, mi madre. Giu. Aviam, dintre d'aquests comentaris, hi havia un comentari que ficava: és per valorar el comentari, ja que crec que dona de sí. Té una mica de suc. Té sobrassada el comentari. Sí, sobrassada... La sobrassada de l'assumpto. Exacte. Anem a... Eso sí, las ayudas de extraescolares de fútbol son para los de fuera. Las becas íntegras de comedor para los de fuera. Los vales de comida también. Y las familias con problemas económicos españolas o catalanas, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Dónde están ¿Qué las ayudas? pasa? ¿Dónde están las ayudas? A continuación, penja. Pero ordenada, lo soy. Y racista. Tremendo comentario. Aviam, quina valoració es faria d'aquest comentari? Aviam, pensem que aquest post va tenir més de 93 comentaris. Va despertar una mica de l'esperit nacional patriòtic. Corberenc o espanyol? No. Com es diu aquí, la ideología en las generales. Uf. En las municipales, el voto local. Evidentment. I posa realment després una frase, perquè això és periodisme del bo, posa: súmate a Giu. Giu. Jo crec que... Depèn. Bueno, no sé com ho deu dir. Depenent de la ideologia que tengas. Pot ser Giu, pot ser Giu o pot ser Iu. Depenent. Qui ho diria? Qui ho diria? Bueno, doncs un d'urbanitzacions. El de... O el nostre amic, a l'aquest, saps? Passa que jo no... És igual. A l'aquest. Continuem, sí. Qui ens estigui veient per Insta Live ho haurà vist. No, res. Queda comentar aquest simple comentari feixista de merda i aquí ens quedem. Comentar un comentari, sobretot. És que no té res. Bueno, m'agradaria pensar que aquesta pobra dona ha esnifat tota la cocaïna del senyor Calvo que ha deixat en vida, ha anat tirant i així el que li ha passat. Meravellós. S'ha quedat així. Doncs res, Eric, continues? Sí, efectivament.
A continuació, després del comentari de Facebook setmanal, anem a presentar el nostre especialista en urbanitzacions. Com cada setmana ens presentarà una de les molt nostrades urbanitzacions. Es defineix com a berenejant de pura cepa i viu a Campa. Campalet. Pels que no sigueu prou de Corbera, que entengueu que Campa és Campalet. Les nostres particulars faveles de Corbera. Li agrada drogar-se i anar al centre cívic de Campalet cada 4 anys a votar Ciutadans. Us presentem el Kevin de Campa. Hola, molt bona nit, penya. Exacte, Eric, vinc de les faveles de Corbe. Allà, passat el pont de Campa, on hi ha el megamuro de hormigón armado, on posa ben clarament Campalet. Ens hagués molat més que posés territori a Comanche, però el puto Ayunta no ens va deixar. Bé, tampoc fa falta que escupis. Si vols, si ens ho demanes bé, et posarem un escupidero aquí. Kevin, aquí t'has de portar bé, eh? No, i com t'hem dit abans. Que me xupeu molt fort. Sí, efectivament. I quina urbanització ens presentes avui, Kevin? Tio! Eric, que és Kevin, no Kevin. Perdó. Home, te queda clar o t'ha fot un puto sopapo? Pues avui presentarem la puta millor urbanització de CBR, que és Campa. Pues això, per arribar a Campa has d'anar cap a Sanan. I a l'último cruce d'urbanitzacions de Corbera, allà baixant cap a baix fins a arribar al pont, que nosaltres li diem el puente, que està fet una puta caca, ja que la Junta s'ho gasta tot en arreglar els fanals del pueblo i el trutxo en les seves festes de merda. Però Kevin, Joder, Kevin, com hi vas, no? Kevin, ens han comunicat que aquesta setmana han arreglat les fanals del centre cívic. Pues ni lo sé, ni me importa, perquè total, allà només hi van els avis i els nens al columpio, i l'únic xaval de la meva edat que va allà només és per robar els bicodines a los abuelos. Hòstia, però no ens diguis això, Kevin. Ens havies dit, però el centre cívic és el punt de reunió de les urbanitzacions i on aneu a votar, no? Lerdo, com t'ho explico? Els de les urbanitzacions només anem a casa a dormir i a cuidar del huerto. En el meu cas es tracta d'una plantació de marihuana que per si algun vol és una índica de puta mare. Kevin, no te'ns despistis, sisplau. No te'ns despistis amb els teus negocis, que aquestes coses no es poden dir per ràdio. Continua sense la teva versió de camell, sisplau. El dissabte a la nit no deies lo mateix, Eric, per favor, intimitats aquí no. Però bueno, pues eso, que els de les urbanitzacions no fem vida a les urbanitzacions excepte els 4 abuelos que no tenen cotxe. La gent normal de Campa només anem al centre cívic a votar Ciudadanos. Perquè a Campa és Espanya. T'ha quedat clar o què, pallasso? Tranquil, Kevin, sisplau. Tranquil, Kevin, que et comença a donar el mono, que jo no he dit res d'això. Però sí que és un fet que a Campalet... Però jo t'aviso por si acaso ets un secesionista, racista i supremacista. Però és que ha de ser perquè Campa és un territori comanche i ens va el rotllo patriòtico i que me pido que em truca la Jenny. D'acord, però ens pots explicar això de la Jenny? Pues la meva xurri de la Soleia. Hòstia, doncs a veure si la setmana que ve ens pots indagar una miqueta més sobre el tema de la Soleia. Ay, te veré, preocupándote por la vida, por los problemas reales de los españoles. Bé, Kevin, ens acaba el temps, Kevin, em sap greu, no et volia tallar. La setmana que ve sobre la Soleia, per cert. El pollo que em veu prometre per ajudar-vos, on el recullo? Això els hi vau prometre? Sí, efectivament, però un pollo de Cal Enric, els nostres estimats patrocinadors, està encara pendent. Bé, si ens esteu escoltant, sisplau, és el primer pas. Cal Enric, us passarem aquest trosset per veure si us voleu patrocinar. Pues estaria de puta madre un pollo! Doncs, després d'aquesta entrevista una mica diferent, deixem-ho així, entrem a la cançó karaoke de la setmana. En tots vostès, la versió Colgando en tus manos de Carlos Baute i Marta Sánchez. 2019. Pendent dels teus vots. Palacios Fate Voladeres. Va ser molt estrany marxar del teu costat. Va ser culpa de la Montserrat. Volia seguir l'any que quedàvem vos. I jo també he estimat Palacios. I estimada el Puig de Montcans la Balià. Puto procés ens ha fet separar. El 155 ens van aplicar. Tot i que el PSOE el va votar. Saps que estic pendent dels teus vots. Així que no em deixis fora del següent pacte de govern. Vull un regidor al següent govern. Oh, i tant, estimat bigotet. Les urbanitzacions vull com a regidoria. I anirem junts
fins la Soleia. I així tots junts seguirem governant Corbera. Però recorda que estic pendent dels teus vots. Cuidado, cuidado, que estic pendent dels teus vots. Bravo, bravo, bravo! No m'agrada veure cartells al mobiliari. Si fos per mi els cremava a diari. Vull tenir tots els carrers asfaltats. I jo un camp de futbol de diamants. Saps que estic pendent dels teus vots. Així que no em deixis fora del següent. Everybody now! Pacte de govern. Vull un regidor al següent govern. Oi, tan estimat bigotet. Les urbanitzacions vull com a regidoria. I anirem junts fins la Soleia. I així tots junts seguirem governant Corbera. Però recorda que estic pendent dels teus vots. Cuidado, cuidado. Rosa, jo dic que depenc dels teus vots. Cuidado, cuidado. No importa el que digui la plebe, queda't amb mi. Cuidado, cuidado. El que vull és tenir una cadira al teu govern. Ai, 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 ai. Bravo, bravo, bravo! Per favor, el momentàs que s'acaben de marcar el senyor Pau Santausini, la nostra productora, la Paula Martí, arribant a tots els aguts. Gallina de piel, Gallina de piel, amb aquest remix de Colgando en tus manos, parlant del nostre ajuntament, del nostre poble, que, per suposat, demà farem arribar als seus protagonistes. Després d'això, jo crec que es mereixen un altre fort aplaudiment, perquè ho han fet super mega bé, nois. Enhorabona. Sou uns cracs. I ara la secció que els nostres viciosos de les seccions més necessiten. Els 5 minuts del Piti, on cada setmana un membre de la Navareta triarà 5 minuts de cançons per tal de que tant vosaltres com nosaltres puguem anar a fer el Piti. Avui, a la tria musical, Jerry. Per tant, un piti, un puto. Ens és igual. Un piti i tornem, penya. Vinga, fins ara! Las golondrinas buscando el sol se van y las campanas sus nidos guardarán. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. Tierra mojada y flores sin color. Esta es la historia de un mundo sin amor. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. Anina nina na, anina nina na, anina nina na, na nina na na, anina nina na, anina nina na, anina nina na, na nina na na na. Si quieres agua, no bebas en el mar. Si quieres fruto, primero hay que sembrar. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. Anina nina na, anina nina na, anina nina na, na nina na na, anina nina na, anina nina na, anina nina na, na nina na na na. Si quieres agua, no bebas en el mar. Si quieres fruto, primero hay que sembrar. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. ¿Qué tiene?
atraviesa temprano por la ventana, entra el sol y tú llegas buscándome. Estás intentando convencerme, no sé si esto me conviene. Vale madre lo que digas. Si no sé frenar, ¿qué tiene si no sé bailar? ¿Qué tiene si no tengo flow? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene si no sé frenar? ¿Qué tiene si no sé bailar? ¿Qué tiene si hoy amanece? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? De noche tengo varias lagunas. La cama me acompaña cuando estoy cruda. No sé, pero me encanta hacer tributo a la luna. En estos tiempos no hay fuerza de buscándome. Estás intentando convencerme, no sé si esto me conviene. Vale madre lo que digas. Si no sé frenar, ¿qué tiene si no sé bailar? ¿Qué tiene si no tengo flow? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene si no sé frenar? ¿Qué tiene si no sé bailar? ¿Qué tiene si hoy amanece? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? A veces cuando la luz atraviesa temprano por la ventana, entra el sol y tú llegas buscándome. Estás intentando convencerme, no sé si esto me conviene. Vale madre lo que digas. Si no sé frenar, ¿qué tiene si no sé bailar? ¿Qué tiene si no tengo flow? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene si no sé frenar? ¿Qué tiene si no sé bailar? ¿Qué tiene si hoy amanece? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? I a partir d'ara... Bueno, bàsicament us informem de que nos hemos liado, saps? Nos hemos liado. Estem on air? Sí, estem on air. Jo crec que els 5 minuts... I la penya encara està entrant aquí a la sala. Els haurem de fer 10, eh? No és aquest l'esperit de la navareta? És aquest l'esperit de la navareta? Ens falta un, no? La Paula ens falta un. Gràcies. Ah, sí, el Marc. Bueno, ja arribarà. O no, no passa res. Paula! Aquests no són meus, tio. Bueno. Doncs res, que... Aquest espai en blanc encara no compta perquè qui realment ens segueix és per Insta-Live, que ens estan veient. Què passa, Insta-Livers? Enviem una salut Insta-Livers! a tots. Ui! I bé, jo crec que després d'aquests 5 minutets, que jo crec que el proper programa igual els podem allargar, los tengo en la frente, entra los 5 minutos. Una de les seccions més esperades. Escucha, homosexual, el mundo está muy mal. La vida en Chueca es mucho mejor que el mundo allá afuera. ¿Trucada? ¿Tú crees que tras la Gran Vía los tíos más machos son? Y sales por la Latina, qué gran equivocación. ¿No ves que tu propio mundo no tiene... Bé, doncs, després d'aquesta meravellosa obra d'art produïda per... Ara no me'n recordo de qui és aquesta cançó, però bueno, que és la hòstia en patinet. Don Patricio. Ens comencem a posar to amb el to de ràdio que portàvem abans, perquè hem sortit a fora, ens hem desconcentrat una miqueta. Tornem al to de ràdio. Un KitKat! Un KitKat, exacte. Un break, no? I per aquesta setmana us porto una coseta, que és un concurs per veure qui de nosaltres és més corbarenc. Perquè aquí sempre hi ha molt de pique. Molt de pique entre Corbera Alta, Corbera Baixa, les organitzacions, no aquestes coses. No hi ha pique! No, hi ha pelea! Ah! Sobretot tenim un membre aquí, que és el Pau, que... Bueno, allà on es fot, acaba escaldant. Le mola la salsa. Exacte. Salseo! Li mola fotre's en la carbonara. El salseíto en la boloñés. Exacte. I bé,
com que Rico! hi ha aquesta petita competència, doncs he decidit fer un concurs d'aviam qui és més corbarenc. Perquè us sapigueu, bueno, seran unes preguntes, anireu per parelles. Baranejants de merda. Algunes preguntes tindran resposta concreta i altres, la resposta, dependrà bàsicament del criteri de mis huevos, com diria els nostres estimats. Però huevos corbarencs o no? Sí, sobretot corbarencs. Bueno, ho intenten. De les gallines corbarenques. Bé, i aquest serà el funcionament. Hi haurà eliminatòries per parelles i farem un sorteig en directe per escollir les parelles, d'acord? Expectació. Jo us faré una pregunta, d'acord? Heu d'estar atents. I el primer que la respongui podrà triar la parella que tingui. Primens! D'acord? No, el primer que respongui la pregunta. Vale. Ràpid, d'acord? Serà una pregunta molt fàcil. I la pregunta és la següent. Atents, sisplau. La pregunta és: quantes escoles hi ha a Corbera? 4! 3! El Pau ha sigut, a part de l'únic que l'ha encertat. El primer en respondre, l'únic que l'ha encertat. El Cor, Puig d'Agulles, Jaume Balmes i el Cau de la Guira. Vale, bé, Pau. Era pregunta i no pregunta amb explicació. M'agradaria matisar això, Exacte, no calia que et traguessis la polla. Molt bé. El Cau de la Guineu fins quin curs arriba? Fins a 5è. No, 6è, està acabat ja. Ah, sí? Està acabat, el problema és que estan en barracons, llavors no comptaré com a escola sencera, jo comptaria com a 3 i mig. Com sonava 3 i mig, barracons, 3 i mig. Molt bé, llavors concluïm en que el Pau serà el primer en escollir una parella per fer aquest concurs, però abans de res m'agradaria fer una salutació a algú que ens està veient, que ara mateix ens està escoltant, que és el Marçal Alcover, que... Tonto! És molt tonto. Igual es mereixeria un tonto, però avui és un dia especial per ell, és el seu aniversari, així que li podríem dedicar un fort aplaudiment per ell, Marçal. Moltes felicitats! Si no penso mal en 21 anyets, deu tenir... 20 fa? 20, no? 21, no? 21? 21 primaveres. Por el culo te dan culo. Molt bé. Bueno, felicitats, Marçal. Ets el robanombres, no passa res. I quedes felicitat per la Navareta, no ho pot dir tothom, això. Veia certificat, Exacte. D'acord, com el Pau ha encertat la primera pregunta, ell escollirà la seva parella i l'altre serà un trio, perquè havia comptat malament jo. I like it, trio. Llavors tu esculls una parella el Jerry i els altres seran un el trio. El Jerry. Molt bé. Perfecte, per competir contra ell, Sobrau. Menjo, pallasso. Perfecte. Tonto. Perfecte. Doncs hi haurà una fase eliminatòria, una entre ells tres i una entre ells vosaltres dos, i al final hi haurà una pregunta final. D'acord? The last question. Així que, la primera pregunta, així... per anar escalfant motors, amb aquesta sintonia que he posat al principi, que ara tornarem a posar, que ens quedarà de fons superpreciosa, així, molt bé, així com Chueca és genial, tal. M'ha sorgit un tema que mai havia pensat. A totes les ciutats grans importants hi ha com una zona homosexual, no?, per dir-ho així. La zona gay, la zona... No, jo crec que a totes les ciutats hi ha una zona així. I se m'ha acudit, aviam, quin barri creieu que podria ser el barri gay de Corbera? O la zona gay de Corbera? Explica'ns, Marçal. No, explica'ns, no. Vosaltres tres heu de triar una resposta, vosaltres dos una altra, i jo decidiré quina crec que és més adient com a barri gay de Corbera. És completament subjectiu aquest concurs, no? Vull dir, literalment el que he dit si m'haguessis escoltat al principi, he dit que algunes dependien del criteri de mis huevos i l'altra tenen la resposta concreta. D'acord? Així que vosaltres tres podeu parlar-vos una, vosaltres dos l'altra, i em doneu una resposta, sisplau. Què en penseu? Carrer Buenos Aires. Buenos Aires? Estem parlant de barris de Barcelona, no? No, barris... Bueno, es pot canviar d'equip? Aquest porta més de 5 minuts de piti, Torno a explicar el funcionament d'aquesta pregunta. És descobrir el barri gay de Corbera. De Corbera. Quina zona us semblaria la zona gay de Corbera? Era un gag, tio. Era un gag. Vale. S'està estrenant com a gaguista. Vale, està bé, John. Bé, vosaltres dos, quin barri decidiu? Quina zona? Vosaltres tres, quina decidiu? Vinga, som-hi. Jo trio el carrer 5. El carrer 5 de Santa Maria de la Vall. Perquè pel cul de la Inc! No és un mal argument. Per ara van endavant. Tampoc és un argument, però... Doneu-me la vostra resposta, sisplau. Doneu-me la vostra resposta, sisplau. Vinga. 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 Vinga
Aquí és el pitjor equip que s'ha format mai, em sembla, Jo penso que per un moment crec que podria donar per bona la resposta de Buenos Aires per salir de l'apuro. O sigui, com ho veieu? Marçal, dona'm el punt a mi, perquè ens hem aixecat. Si els arguments us encarregueu vosaltres? M'esteu dient que de carrer 5 per al culte a la Inc passeu a carrer Buenos Aires com per decidir el barri gay de Corbera? Aquesta és la vostra resposta? Aviam, hi ha el cap. No. No farem més relacions. Deixarem que el públic... Les pastilles del SIDA van con receta. Suposo que sí. Ho deixarem així? Ja està. I ara passem als esports. Bé, primer. Dios, com tancar això? Una clase de radiofonia, por favor. La primera pregunta l'han guanyat ells, d'acord? Evidentment. Així que ells dos es guanyaran la final, perquè em comenten que no tenim gaire més temps, si volem fer tot el que teníem avui previst. Així que passen a la final Pau Santaugini i el Gerri per la pregunta següent. Jo crec que tenim un clar guanyador, o no? Però la pregunta és la següent. Gerri, no em miris la resposta. Tonto. Que tinc a l'ordinador la resposta i me l'està mirant. La pregunta és la següent. Podeu pensar-vos-ho i tindreu uns segons. Quants alcaldes ha tingut Corbera des de la transició? Penseu. Què en penseu d'això? 9. En Pau Santaugini contesta 9 de forma segura. Clar, o sigui, si una persona repeteix, es compta el mateix, no? Si tu repeteixes, voldrà dir que empateu. I haurem de fer una altra pregunta. No m'has entès, no passa res. Jo diré que... Jo el Pau el veig convençut com per dir-te'ls de memòria, tots, 12. Pau, no ho busquis, que vull que sigui una primícia. El Pau Santaugini s'estava avançant a la resposta buscant Corbera Llobregat a Wikipedia, que és el que jo tinc obert ara mateix. El Roldán compta per 1, no? El Roldán no ha sigut el. I quants són? Repetim la resposta, sisplau. 12. Tu, Gerard, 12. Jo 9. I tu 9. El que és com a precio justo, que el que s'apropi més guanya, o...? Vale, decidim això. Serà com el precio justo, que el que s'acosti més guanya? Sí. Vale, perfecte. Doncs no, serà al revés. Si algú l'ha encertat bé, si no, passem a una altra pregunta. Vale. D'acord? I la resposta correcta és... Faré una compta endavant i quan pari vol dir que no n'hi ha més. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... I s'ha acabat! Per tant, guanya el punt en Pau Santaugini, que havia dit 9, i guanya el punt perquè s'acosta més 9 a 10 que 12 a 10. Has comptat bé? Sí, no? Mira, Josep Roig Guim, sí. 1. Salvador Roig Armengol, no, vale, 2. Perdó. Enric Urgellés i Xancó, 3. Pere Dagrí Navarro, vale, no cal dir-los tots, m'he equivocat. Tomàs Asens i Palou, 5. Rosa Voladeras i Serravinyals, 6. Manel Ripoll Puertas, 7. Josep Canals Molina, 8. Montserrat Febrero i Piera. Hi ha algun més? No. Són 9? Sí. Qui ha guanyat? Jo! Se ha tret la polla! Me tret la polla! Jo he comptat 13 ara. Hòstia puta. Com que no? Mira, aviam. Comptes repetits. Us explico, vale? I ja acabem amb això, és igual. Hi ha legislatures que hi ha com 3. Però compta cadascú com a alcalde. Alcaldes. Però si els hi han de comptes repetits. Tots, ja ho he comptat i surten 13, no? Compta bé, tonto. Però parlant a sobre. Em sembla lamentable aquesta preparació del concurs, Vull dir... Els concursants superen el que s'ha preparat al concurs. No, però està sent literalment el que ha dit ell. Són preguntes que la resposta serà el que em surti a mi de la polla. Per tant, són 9, però jo dic 13. Per tant, la xupeu tots. Quantes has dit tu? 9. Pues a mi em surten 12 ara. Però guanya el Jerry! Bé, jo crec que amb aquest concurs aquest fracàs acabarem i deixarem això en l'aire. Ho confirmarem en els propers dies per xarxes, ho comentarem en el pròxim programa. Ho confirmarem per Instagram. Ho confirmarem en algun moment, ens posarem d'acord quan acabi el programa. Una foto de la meva polla per Instagram dient m'he tret la polla i he guanyat. Exacte. I bé, amb això tanquem aquesta secció i donem pas a la següent, que us tenim preparat una cosa. A continuació tindrem el Ion.
Què tal, Jon? Ahí va. Jon què? Aquí estem. No, encara no. Espera. Ara te presento un altre. Bueno, doncs a continuació el Jon ens farà una secció que s'ha preparat aquesta tarda mentre ha pogut i que encara no sé ni de què va, per tant us deixo que entri al Jon. Serà tremendo. Ese africano ahí. Uah, vaya ritmazo, nen. I amb aquesta melodia dona comença aquesta nova secció a la que contemplarem els últims posts d'aquesta potència cultural que és Foro Cotxes, un dels foros més grans d'Espanya, si no el que més, i origen de moltes de les més despertes del planeta. Ens estàs dient que Foro Cotxes és un lloc molt cultural, no? Menys despertes com la meva, i tant, sí. Un lloc preciós, ara ho veurem. Oh, vaja. Bueno, el lío. Com ja he dit, parlarem del fòrum més gran d'Espanya. Imagineu la diversitat de fauna que ens hi podem trobar dins. Home, allà... Jo crec que hi ha gats que escriuen a Foro Cotxes. Gatito! Oh, vaja. Esteu en el mood. Molt bé, m'agrada. Esteu en l'idioma Foro Cotxes. Per això, com a presentació d'aquesta secció, trobo que el més adient seria algo així com un apostato, no? Així com lubricar el que ve a ser una mica el límit de l'humor. Perquè coneguem el que és Foro Cotxes, no? I tant. Little bit. A taste of Foro Cotxes. Llavors comencem... I tant, també. Comencem donant-li un ull a aquesta publicació titulada Entra, pones un consejo y te vas. Ojo. Senzill. Sona fàcil, ¿no? Senzill, ràpid i... Entras, lo pones y te piras, no hay más. I tant. No se puede liar. No hay más nada. Anem a veure què aprenem amb aquesta penya. El tío especifica un consejo que veas fundamental para vivir mejor en términos generales. Saludos. Jaja, O sigui, no hago tonterías. Los life hacks estos de cómo comerse bien un plátano o de qué hacer con el esmalte seco, eso no le sirve. De ponerle agüita ahí. Cosa ¿no? con chicha. Exacto. Cosas con valor. El primer comentari, a la Pole, ens diu... Pole. La Pole, el primer comentari. Pole. Màstil. Me encanta Pole. Us agrada, la jerga. Ahí sí. me encanta la jerga Foro Cotxes, voy a reconocer. Ens diu... La familia es la que de verdad te lo demuestra, no los lazos de sangre. Puta madre, la familia ahí, puta ¿no? family. Sí, ahí con las bicis el fin de semana, ¿no? Los perritos ahí. Paseando al perrito, yendo el domingo a comer con la abuela, ¿no? La Ahí, paella con la yaya ahí, la los family. domingos. Tú que hace 90 años la abuela, vente, tal, ¿no? Eso es lo importante. Bueno, comencem guai, gent amb valors. La veritat és que no m'esperava gens així al principi. Que la veritat. la família ahí. Hashtag valors. Tus cosas. Ara ho entendreu. Seguim baixant i llegim. Nunca apagues el motor en cuesta abajo para ahorrar gasolina. Se bloquea el volante. Esos mecánicos, Aquí Por están. coches, porque hay coches. Aquí están los de los coches de Jo Foro crec que el Cotxes. tio que ho escriu no camina. Perquè ho va provar. ¿Cómo le ruste en Foro Cotxes, tío? Ahí los mecánicos. Foro Cotxes y mecánicos Sí, se quedan nada. Si no era casi mecánico sería el cómodo de los foros. Sería foros. Y bueno, cosas así con buenos consejos, rollo revisar los mensajes antes de enviarlos es importante. A ver, eso, si no la lias parda, ¿eh? Uam, m'està molant Foro Cotxes, Sabia que tindríeu aquesta imatge. Al Pau li queden 2 minuts per demanar-te una sol·licitud per fer-se compte a Foro Va per Cotxes. Tengo que invitar convidació, solo con convidaciones. Sí. Convidacions, sí. Mola bastant perquè el Pau és xitxa de secta, Hype. no? O sigui, a la mínima que sempre m'agraden les teves idees. Vull ingressar per mi de la teva. Primer Foro Cotxes i després es Giu, O sigui, Ja un pas. d'aquí a aquí, vamos, salta un Següent. Cuando tengas una decisión difícil entre dos opciones que a priori te dan igual, tira una moneda al aire para decidirlo y mientras está cayendo, inconscientemente desearás que salga una opción frente a la otra. Esa es la que realmente quieres. Ojo, Wow. aquí las mentes despiertas de antes, Hòstia, Las mentes hòstia, despiertas. Jo això tampoc ho havia pensat molt i este bastante. Tu tampoc penses gaire, però... Buah, tío. Som-hi. Los honestos son inadaptados sociales. Aquí más mente despierta. Más vale pájaro en mano que pollo en el ano. Demostrando, respetando, sí, sí. Por lo del símbolo de la paz i Sí, tot. clar. Però això de quin barri has de ser perquè no t'agradi? Vull dir, no m'ha quedat clar. No torno a opinar. Del carrer 5 de No vull tornar a opinar, la veritat. Las mujeres van y vienen, pero las pajas no se detienen. Ojo, ojo, buen consejo, Crec que, Menciona la veritat, pausa yo. podríem deixar-ho aquí, en lo alto. La veritat és que no hi ha gaire més. Tremendo nombre salió. Aquesta penya tampoc és de gaire... de bons consells, la veritat. No tiene muchas luces, ¿no? La veritat és que m'ha quedat insatisfet amb aquest post. Anem a seguir buscant. Tens més post? Sí, sí. De Foro Cotxes? Hombre, O ja veuràs. Le Ja veuràs. potecito. Calité. Som-hi. Trobo que no s'han llegit suficient. Queden moltíssimes cares d'aquest fòrum per veure encara. Segur.
Fòrum mola, la paraula fòrum. Hombre, fòrum és de... Fòrum cotxes. És més de high class. Sí. Per això m'he guardat una publicació que requerirà bastant de la vostra participació, sobretot els que sou més cinèfils, o com es digui. Ja veureu. Guarros? Sí, això mateix. Cinèfils és guarros, sí. T'agradarà la publicació. Això, molt bé, Gerard. La publicació es titola... Oh! ¡Chistes! ¡Olla! El subconsciente. Etniatiza el título de una película. Suposo que sabeu per on va la cosa ja. Etniatiza. Com era? La cosa va d'humor negre. Etniatiza, tu. Etniatiza. Suposo que va d'ètnia. Jo crec que sí. O d'Ete. La cosa funciona. Jo us llegiré alguns dels títols que han publicat i aviam quantes sou capaços d'identificar. Venga. Las primeras. 4 enredadas y un funeral. 4 enredadas. 4 bodas y un funeral. 4 bodas y un funeral. ¡Esa! ¡Premio! Que cuando tú vas el Pau ya vuelven, Aquest sí que és cinèfil i per tant Un punt pel Pau. Mini puto. Següent, aquesta fàcil. Titanic. Titanic. Jo. Aquí tenim Titanic, que era el ferri i la tapatum. Punt pel ferri. Punt pel ferri. Punt pel ferri per ser Punt pel Titanic. ferri. Sí, senyor, això que s'emporta per haver vingut a públic. Mini punto per ti. Però al final han fet alguna pel·li de Titanic? Jo sé que conec la disfressa, Silenci. Següent. Sí, Aprofiteu ara que venen les guais. Venga, va. El señor de los mercadillos. El señor de los anillos. Punt pel Marçal. Sí, ese empato de la pole, ¿no? Empato. Pato. Una difícil. Yo mismo y la Jessie. Yo. What? El hombre que susurraba a los caballos. ¿No? Rugrats a 4 La gafas. verdad es que no, pero... ¡Mini punto para mí! Te la puedes guardar. Vale. Te la puedes guardar, La ja veuràs polla. per què. Ja veuràs per què. La pel·lícula es diu Yo mismo y Irene, és una pel·lícula de Jim Carrey. Bueno, Ah, es verdad. era de les xules. clar. De Jim cinéfilo. Carrey, tío. No mentiu. El cinéfilo. Ara ens trobem amb un parell de frases que es queden tal qual, títols, que són sospechosos habituales i Atrápame si puedes. Allà vosaltres amb la vostra imaginació, per què les han deixat així? Heu volgut deixar això així a l'aire com... Per insinuar que Intuyendo ens algo? nos roban o algo. ¿Insinuáis? El Gerard m'ha dit. Ja no és res. Tireu Anem enrere a el passar. podcast. Los lunes, Som-hi. martes, miércoles, jueves, viernes, sábados y domingos al sol. Todos los días al sol. Los lunes al sol. Però ¿no? una Los lunes pregunta. al sol. Los lunes. Los lunes A al sol. la presó no hi toca gaire el sol, no? Que és on aniràs tu, no? Oh, li has donat voltes, Li has donat voltes. Pobre Lluc! Ai, mi madre, el Lleu! Seguim. Som-hi. El hombre que se robaba los caballos. ¡El hombre que susurra los caballos! No, mini punto para mí. Mini punto para mí. Puntazo para ti. Puntazo para ti. No, perdona, yo le he visto amb anterioritat Les han adivinat d'abans. Les han adivinat d'abans. Que cuando tú vas el Pau ya vuelve. Ja veig, tío. ja veig. Som-hi. ¿Hay más o no? Jo. Vamos, Jonis. Tranquilito, 2-1. Bueno, doncs podríem seguir amb la The nostra last secció. one. Venga. Pesadilla antes de traficar. Pesadilla de Navidad. Antes de... Antes de punto Navidad. punto Punto para para Jerry. Ese. Salvar al gitano Richard. Sabrá al soldado Ryan. El Pau està on fire. Joder, no teniu res a tio. dir. Operación Overlord. Overlord. Oh my god. Ja més? Jo que podríem de... Home, amb la pel·lícula cos de futur. Tens un altre post de Foro Cotxes? Sí, per tant, comentar? hombre. Vale, Esto es infinito. Vinga, Fòrum doncs. automòbils. No, llavors, farem... Jo crec que podríem fer les últimes 2 pel·lis, aviam qui és el més ràpid i aviam qui guanya, perquè tenim aquí un empat. Anem a fer una tècnic. perquè crec que aquí el nostre següent company té ganes de fer la seva secció. De xerrar una mica. Anem a fer l'última. A més és fàcil, aviam si algú Vinga, el desmarca. més ràpid. L'última cuenta por 2. Vinga. Tot i així no guanyeu al Pau, però... Jo anem a sí, fer. jo guanyo. El planeta de los payos. El planeta de los simios. Ah, sí, lo sabes. Jo crec que el Pau té més punts i tant. Ah, mierda. Polla i us dono punts a la cara. Bueno, crec que ja és hora de donar protagonisme al nostre integrant Marc. Som-hi. Endavant, Marc, delítanos. Molt bona nit, són les 12 menys quart i comencem la secció de la nit. Bueno, de la nit, l'última. Aquesta en concret té com a títol el Sabies què? I parlem sobre temes, coses o dades curioses que segurament no sapigueu, o sí. I la millor pel que veig. Incredible. Ja. Espera.
No sé si fer-ho amb un accent com latinoamericano d'aquests dels vídeos. A mi mola, Los top 10 de... M'encanten aquests vídeos d'ambició. Si el pots mantenir tota l'estona. Vale, no sé si faré un top 10 o un top 5, depèn del temps. Me lo monto como puedo. Móntatelo como puedas. Vale, pues empezamos con el top 1. Wow. ¿Sabías que el cuerpo humano de por medio... ¿Por medio o promedio? O promedio. Tiene suficiente grasa como para hacer 7 pastillas de jabón. ¡Ay, mi madre! ¿Pasta? Pastillas. ¿Cómo está yendo el jueus? El aceitito. Sagüen. Se hace jamoncito. No sé jo, John, per què saps aquestes coses? El John, a la mínima que Está suba gordo. es ducha, o sigui, Está gordo. si ho guardes tot, o sigui, allà se hace jabón pa un rato. Oh, clar. ¿Sabías que 12 recién nacidos son entregados a sus padres no nativos? O sea, que no son las personas... Estem parlant... A l'any, al món o a la... A l'any. Estem parlant de papers robats? No, de fills que estan entregats als pares que no toquen. Per equivocació. Per negligència de l'hospital, suposo. Bueno, però si t'arriben per Amazon, pots demanar el canvi. O per Tu demanes fills per Amazon. Si pagues Bueno, per mai se PayPal... sap, tio. Ojo. Bueno. ¿Sabías que un 0,8% de la població està borratxa ara mateix? Nosaltres pertanyem Aquí és un 100%! I el Ferri també pertany en aquest tant per cent. 110%. Jo crec que ara mateix no és el 0,8, és l'1% ja de borratxos en el Jo crec que planeta. donem 0,8. Sí. Per baixar, no, a casa ara. ¿Sabías que la mala lletra dels metges mata unes 7.000 persones a l'any, posa aquí? Per equivocació. O sigui, si teniu un metge que faci mala lletra... És que això hauria Assegureu-vos del que del que us recepta, no? Unos cursillos así de caligrafía, unos libritos de estos de Ja estiu, ves. ¿no? Un buc. ¿Sabías que un boli se li pot treure punta unes 17 vegades? El boli? No, perdona, el llavi. Ah! És que tenia l'icono... 17 només? No pots creure que escriguin malament per això, I precisament. pots escriure amb ell 47.000 vegades. O sigui, paraules. Oi, va. Bueno, depèn, A mi se m'ha perdut abans. Depèn de si és un dígraf o molt. Has dit paraules? Sí, paraules. Clar, depèn de la paraula, no? Has dit un dígraf. La portada és preparada de casa, aquesta, oi? Avui deixarem en algun moment dígraf. No sé quan diré dígraf. Que sona culta, saps? I pots dibuixar una línia de 57 quilòmetres també. 57 quilòmetres. Comptant que a Corbera tenim 170 quilòmetres de carrers, necessitaríem més de 3 llapisos per fer tota Corbera amb un llapis. I maquinetes. Molts em semblen. Ningú comprovarà aquest càlcul. Una fila o pintar-la? No, una fila, tio. Si la quieres pintar ya... Telita. Ja val, Vale, i... Per exemple, la última. Sabies que un de cada 10 homes és al·lèrgic al seu semen? Un de cada El quants? tema és com s'ha provat això. Això? Perquè es veu... Que Es veu, clar que es veu. Se t'irriten els collons o la part on caigui. Ah, no cal que te'l traguis. No, clar que no. Tio. Ah, no ho sé. Solament que et toqui la pell, com a, per exemple, les mans... Ah, no sé, no. Ho has provat? Home, a mi no em va semblar... El coll no se'm va ficar... No em va ficar el coll ni res. Oh, vaya. Bueno, Com que dius, Pau? Tremenda tragada fue. Tremendo. Tragues o escupes? Pues així, sisplau. Aquesta ja l'he borrat jo de Forocotxes, no la diguis tu ara. Continuïn. No tenim més? Sí, Ah, tenim vale. més. Sí, Vamos, dale, Són coño. més xorres encara, o sigui... Som-hi. Vale, sabies que una poma és millor que un cafè o qualsevol energitzant com la Coca-Cola pel matí? Un cafè. Home. La cocaïna compta com a... Sí, energitzant. Vale, no, és com han dit. Però no la beguda energètica que hem comentat des del principi. Això. Que feien palmar-te durant 6 hores. Allò t'activava només... La zona erògena. Membrilment. Mandril. Mandril. Et deixava el cul com un mandril. Membril també mira. Jo crec que un chupito d'orujo del macro, això no, Chupito d'orujo del és macro. imparable. Se te queda fino, nen. Vale, hi ha una altra que... Sabies que si intentes girar el coll 180 graus tens un 60% de probabilitats de que et quedis tetraplègic Només? i un 30% de morir. Jo m'esperava... És a dir, el 10% de la població ho pot fer. Són uns afortunats. Era quasi intuïtiva la resposta, a més, Sí, Vull sí, dir, Però estem valorant que el 10% de la fet- gent pot girar el seu coll 180 graus? Però clar, I tu No, imagina't la veritat aquest és que estudi, agafassin persones i començar, vinga, gireu el coll, van caient morts tots Però junts, 180 graus En és molt, holocausto. O sigui, Però clar, tu imagina't finançar un estudi per aquí per dir, bueno, pues el 10% així, aquí està, hem matat a 90 persones. Però el tema és, 180 graus,
En horitzontal o en vertical? Hòstia. Perquè en vertical, 180 graus... En vertical crec que és impossible. El nostre públic ho està provant ara mateix. Les haguem de pillar. Sisplau, que vagi venint la Creu Roja amb unes cadires de rodes, sisplau, perquè ja estan... Ja no poden moure les cames. Amb el coll tot tuerto. Cuello pato. Estan provant tota... I bueno, l'última... Tots els graus L'última d'inclinació. curiositat és pels friquis. I like friki. És bona, Sabies que la saga de videojocs Final Fantasy es va dir així perquè es va fer amb l'últim pressupost de la companyia? Hòstia, que bonic. Ah, bonic, tio. Però una cosa... Van pel 15, crec, Exacte, és el que anava a dir. Perquè es van forrar després. Vaya Però de final moment no tenia interminable. ninguna pela. Podríem plantejar-se el nom ja, vull dir, ja no és la final. Molt bé. Doncs jo crec que fins aquí podríem deixar-ho. El Sabies què d'avui? De ben segur que per un altre dia tindrem més Sabies què, que han donat moltes curiositats interessants. Sàvies què? Sàvies. Sàvies què, Vale. que és de Sàvies tot. coses. Amb les sàvies el deixarem per la següent. I passem a un dels punts... Estem a punt d'acabar ja aquest programa d'avui, el nostre primer programa. Però abans d'això ens agradaria saber què podem trobar a Corbera, la nostra estimada terra, durant aquesta setmana. I per això el Pau ens farà 5 cèntims d'aquesta agenda corberenca. Una avançada. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, Comencem la secció d'avui amb una activitat pels més petits de la casa. Aquest dissabte 6 d'abril, a partir de les 7 de la tarda, a l'església de Sant Pons, l'Ajuntament organitza dins del Supermés Arriba a la recerca dels minairons, una gincama familiar pels boscos de Corbera on haureu de seguir el rastre que han deixat els minairons i conèixer les seves malifetes. Cal inscripció prèvia i que parleu amb l'Anducas. L'Anducas és la resposta. Exacte. El trucho. Ai, mi madre, trucho! La segona activitat que proposem està organitzada per l'associació Farem i és el passe de la pel·lícula Campeones. No us perdeu la fantàstica pel·lícula guanyadora del Goya, la millor pel·lícula a la Sala Coral Diadema a les 18 de la tarda de diumenge 7 d'abril. A la Diadema, això? Sí, a la Diadema. Quan que acaba això? A diumenge, vale. Jo crec que hi podríem anar, no? Ja veurem. Vigila la navareta. Per últim, si us agrada l'esport, us direm on veureu els partits d'uns quants equips de Corbera. Per començar, el dissabte a les 9 juga el sènior masculí del Corbera, aquest que va últim de la Lliga i va perdent de 40 punts. Per tant, de quin esport, això? De bàsquet. Molt interessant, perquè perd de 40 punts cada A ningú li partit. importa el bàsquet. El diumenge, al camp municipal de futbol, a partir d'un quart d'una del matí, podrem disfrutar de l'amateur A, on intentarà trencar la ratxa de 5 derrotes consecutives. En cas que no trenquin la ratxa, veurem moltes targetes grogues i tanganes, que també és de valorar. Són bastant fulleros, no?, aquí al futbol de Corbera. No sé si follen gaire, folloneros? però... Fulleros, en plan que els hi mola el ritmo. Home, només cal dir que el segon golejador seu, Jesús Nueva. Golito! Goleador nato. I ens movem del pavelló perquè a la tarda, a les 7 de la tarda, ens podreu veure el Corbera de Futbol Sala, es nota que s'està acabant on ja es el disputarà el programa. segon lloc de la classificació contra els maristes de Rubí. Maristes. Aficionats vestuari! Ha començat a haver una fricció. Ha sortit maristes i... Has dit fricció? A l'orat de goma cremada. Has dit petting? Per sota la taula hi havia sabrosura. Cuidado amb l'entrenador, senyors i senyors. Doncs res, fins aquí ha sortit tot el que podeu trobar aquest cap de setmana a Corbera. I com més coses, pues... I ara, com Moltes us hem comentat... coses podeu trobar esportivament. I ara, com us hem comentat a la presentació dels membres, toca una secció que es podria dir que és la més rara, sincerament. El Jerry cada setmana anirà a la biblioteca i gràcies a les recomanacions de la nostra estimada Montse, la bibliotecària, ens llegirà un conte de bona nit, ja que només queden 5 minuts de programa i ja toca anar a dormir. Entra la musiqueta i... Bé, aquest conte d'avui, que hem agafat de la biblioteca de Can Baró municipal, per cert, es titula La marioneta sense por. Comença així. Hi havia una vegada una marioneta, entre cometes, fico d'ella pels més tontos, que es delia per una nova vida, que va decidir prendre's un any sabàtic de treballar, d'estar amb els De fills. no fer res. Ses merdes. Va obrir el costurer, un costurer que es va trobar, imagino, i va prendre unes tisoretes fines i va anar tallant, un a un, tots els fils de titella que lligaven de braços i cames, i l'obligaven a caminar fent el que el titellaire volia. Podríem parlar amb els maristes aquí, també. En acabat... Tremendo.
En acabat, però, va fer la maleta i se'n va anar de viatge per tot el món. Després d'allò, no se'n va tornar a saber res més d'aquella marioneta. Quina hauria ser la seva sort? Quina hauria ser la seva mort? Amb el pas dels anys, però, algú em va portar notícies noves. Em deia, se'n parla? Se'n sap alguna cosa, no? Diu, s'ha sentit que algú l'havia vist, el jove Titella, embarcat en un galió balaner, entre cometes ha ficat japonès, imagino, que havia de salpar cap a l'illa de Terranova. Sí, vaig per mig compte, tranquils. Diu... tu cosa. Sí, no passa res. Diu, no ho sabrem mai, però el que és conegut de sobres és que aquell gest va inspirar altres marionetes. Moltes també es van deslliurar de les seves cadenes, de fil de seda, boi seguint aquella primera marioneta. Exemple de coratge i d'amor absolut per la vida i a la llibertat. Bona nit, molt bona nit. És més, us desitjo que descanseu molt. Uah. Preciós. Gallina de piel. Senten aplaudiments del públic? M'has deixat Senten aplaudiments del públic. Sí, ha estat un conte de veritat bonic, Gerard. Una bona experiència. Sí, o sigui, jo crec que la gent que ens està escoltant ara mateix a casa... Ja s'ha subat. Ja, amb això, segur que ja ningú ens està escoltant? A mi m'ha entrat la monya, la veritat. Hòstia, ens ha entrat un jabato a la ràdio. S'escolta el jabato, Perdoneu, ens ha entrat un jabato a la... La cama! Ja està, ja l'hem fet fora. Bé, amb això... Ve d'una urbanització i ara se'n torna cap allà. Estigueu atents. És quasi probable Ojo la carretera, Ojo la carretera. Cuidado quan conduïu cap a casa. Bé, gràcies, Gerard, per aportar-nos aquesta merda. Aquest conte. Segur que la gent està dormint a casa molt tranquil·lament, ja ningú ens està escoltant. Però per si algú ens estigués escoltant, els hi posarem aquesta bonica cançó. Tienes talento, cultura, manos bonitas y estudias francés. Cantas, actúas y pintas, escribes poemas, todo lo haces bien. Has nacido artista, lo sé, se te nota en la cara, tienes mucho poder. Firma aquí abajo y verás cómo cambia tu vida, es más fácil ganar. Eres la reina del pop. Una vida sin nombre, un montón de ilusión. Bé, doncs, amb aquest temazo, que evidentment ha proposat el nostre mentor, el Pau Santaugini. La reina del pop! La reina del pop. Acabem aquest programa de la Navareta. Aquest primer programa de la Navareta, no sense abans agrair a Ràdio Corbera deixar-nos fer absolutament el que vulguem a la seva ràdio. El nostre... Por siempre y por siempre los jamás. Exacte. I esperem que ens deixin continuar a partir d'aquest programa. Esperem que demà, quan vegin el programa, perquè segur que no ens han estat escoltant, esperem que ens deixin tornar a venir la setmana que ve. També voldríem agrair al nostre selecte públic, que ha estat aquí acompanyant-nos i aguantant fins al final. També, gràcies a qui pràcticament no he pogut escoltar, que a les tecles al Gerald, a la Paula a la producció i també al nostre públic, com deia, a la Paula, a la Natàlia, al Cherry i al Ferri que ens han acompanyat. També, com no, els que us hem estat aquí donant la brasa, els passats que us hem donat una entretenida diferent, al Marc, a l'Eric, al John, al Cherry i al Pau, un servidor, el Marçal. Moltes gràcies per escoltar-nos. Se'ns han acabat les birres, així que tanquem la Navareta. Recordeu, demaneu perdó, doneu les gràcies i, sobretot, sigueu feliços. Id per la sombra. Ens escoltem la setmana vinent i molt d'amor. Molt bé! La nevereta, nen. Que estamos en línea, nen. ¡Madre la línea! Este mono s'ha canviat la d'esto. Ah, vale.